Hola, amics de la vida salvatge! Preparats per endinsar-vos en els misteris de la natura? Avui investigarem els costums d'una espècie en perill d'extinció. L'Homo consumus, habitant del planeta Terra. Acompanyeu-me en un nou programa de... Grans documentals marcians! Este es el planeta Terra, l'hàbitat de l'Homo consumus. Estos espècimens s'integren en una societat molt organitzada que s'amuntona en colònies com esta. Aproximem-nos al cau d'una d'estes curioses criatures. I així tenim el nostre amic l'Homo consumus, disposat a enfrontar-se a una nova jornada en la seva lluita per la supervivència. Observem-lo durant la seva higiene diària. Vegin amb quina despreocupació malbarata l'aigua, malgrat l'escassesa d'este valuós líquid. L'energia elèctrica tampoc no és salva de la seva inconsciència malgastadora. L'Homo consumus es veu obligat a desplaçar-se al seu quefer diari. Podria fer-ho en autobús, estalviant combustible, fums i sorolls. Però un concepte egoista de la independència els porta a utilitzar transports individuals que multipliquen la contaminació. Vegem-lo ara al seu lloc de treball. Podria imprimir aquestes còpies en paper reciclat, però l'Homo consumus prefereix sempre una cosa nova, per molt que impliqui talar arbres innecessàriament. Suposa que ara reciclarà tot aquest paper. Però, què va fer? Oh, vaja! Quin poca vergonya! Així el tenim durant un descans. Pareix que té calor. Ara té fred. L'Homo consumus busca sempre la seva major comoditat, ignorant el desgast que això suposa per a l'ecosistema, arribant inclús a posar en perill la seva pròpia supervivència. Es tracta d'una conducta irresponsable a la que encara no he trobat una explicació lògica. La vida salvatge segueix ocultant misteris indesxifrables. Bé, ja ha acabat la seva jornada. Ei, però apaga també aquesta llumineta. Encara que no ho parega, segueix consumint energia. Oh, quin destarifat! Un moment. Vas a comprar ixe mico? Clar, és tan graciós, però com pot ser que estiga a tan bon preu? Si no muntes 1000 micos abans d'esta nit, et quedaràs sense ració de pa ressec. Has entès? En dedicar-se a fabricar micos de joguet, este cadell humà no pot estudiar ni jugar, no té drets i està exposat a malalties i maltractaments. No hauries de comprar res produït d'esta manera. Però, com veiem, este espècimen pensa més en la seva satisfacció personal que en el conjunt dels seus congèneres. Així és on l'Homo consumus s'abasteix de menjar. Caram, t'encanten els aliments envasats, Clar, són molt ràpids i còmodes de preparar. Però has pensat en el fem que generen? Ara el veiem traginar la gran quantitat de residus que generen els seus hàbits de consum. Podria separar-los i dipositar-los en els diferents contenidors de reciclatge. Però, clar, això
Seria massa incòmode per a ell. L'Homo Consumus descansa una nit més aliè a les conseqüències destructives de les seues accions sobre els recursos del planeta, ignorant així que es dirigeix inexorablement cap a... l'extinció! Tranquil, xicot. Afortunadament, ja existeixen individus com tu que han evolucionat cap a l'Homo responsabilus, una nova espècie molt similar a tu, però de costums molt més raonables. Et preguntes com seria la teua vida si donares el pas evolutiu? Bé, jo diria que l'evolució de l'Homo Consumus a Homo Responsabilus no pareix massa traumàtica. En resum, el nivell de vida de l'Homo Consumus està reservat a una minoria i és destructiu per a tot l'ecosistema terrícola. El de l'Homo Responsabilus és respectuós amb els recursos i amb els seus congèneres. I si es generalitza, tots els humanoides podrien gaudir d'ell de manera equitativa. Per primera vegada, una espècie animal té la possibilitat de canviar el seu destí, triar entre ser responsabilus o consumus. Els líders de les seues bandades haurien de posar les condicions per fer possible esta evolució massiva, acabant així amb el perill d'extinció. I això ha sigut tot per avui. La pròxima setmana tornarem a investigar nous i sorprenents secrets de la vida salvatge en... Grans documentals marcians! Fins aviat, exploradors!